Tècnicament, jo només xerrar en nom de l'Ajuntament que varen considerar-se la necessitat de que tothom tingués el seu espai per poder explorar en el seu perquè jo crec que és igual quan te deixen ser persona. Sigui professionalment o quan estaven de l'Ajuntament o és igual i tothom havia de tenir aquest espai per poder recordar el seu i fins d'això, pues, sí. Van considerar que era hora de que Cal Tortella també hi hagués algú. S'estava posant a diversos punts de Mallorca i van dir perquè no hem de tenir nosaltres també aquest punt perquè s'havien de construir l'horari de fets. I res, això és com va néixer un poc aquest projecte i recordaré pas en aquí, perquè no ens hem de dir com ha quedat tot aquest projecte. Bueno, ja m'ho va telefonar en Jani, me va demanar si m'interessava fer aquest projecte i em vaig emocionar molt perquè primer de tot jo en aquell moment no sabia si en Jani sabia saber història, en aquell moment que m'ha cridat ja fa 9 anys que vaig passar per aquesta experiència el dia de gener, aquesta part del meu bebè pues, no va anar més cosa i sempre havia de poder dir amb si Jani es podrà fer com a no només fer un homenatge a en Felip, a en fill, sinó fer un homenatge a tots els que estem involucrats en aquest tema. Tant els papats, les mamàs, fer un homenatge als bebès i fer un homenatge als germans que també ho passen, encara que siguin petits o grans, vull dir. I aquest projecte, quan vaig venir al cementeri, em vaig emocionar molt perquè és un cementeri que es donava per fer un espai que fos que tingués moviment, que tingués vida i que tingués color, que no fos un espai de cementeri. Així i tot, he intentat agafar uns materials feixucs, perquè no és una cosa alegre, però donant aquest color i aquestes pompolades que se'n van cap al cel i donant vida en aquests nens que tenen el seu espai i que les famílies tenen un espai de reflexió i de poder estar i de poder deixar unes flors, una espelma i que cadascú té el seu espai. Tenir qui tingui, serà que tingui i tingui. I m'agradava molt aquest espai per pensar en els germanets. Que un germanet que dugui les flors al seu germà tingui un espai que tingui ganes d'esperir, de deixar-li les flors i o s'espelma o simplement estar i disfrutar d'aquest espai. I avui en dia és una sort que els ajuntaments, que les associacions i que pensin en aquestes coses, perquè ja fa 9 anys estaven superperduts com a pares. Que li va fer alguna cosa que no saps ni on t'has d'emparar. I doncs, donar respecte que hagi pogut expressar-me un poc el sender, estaré nerviosa i no sé com ha sortit, però espero que sabeu qui és el concepte. No sé si...